Benvinguts a Signes dels Temps. Avui parlarem de la salut a l'Àfrica i ho farem amb el pediatre Iñaki Alegría. És fill de Barcelona, té 34 anys i dirigeix l'Hospital General de Gambo, un hospital rural situat al sud d'Etiòpia. Iñaki Alegría, gràcies per acompanyar-nos. Benvingut a Signes dels Temps. Hola, molt bon dia. Moltes gràcies per convidar-me. Vostè està ara aquí una temporada presentant el projecte solidari amb Etiòpia, però també treballant, fent guàrdies de pediatria en aquest hospital on ens trobem, a l'Hospital del Mar, que és un dels hospitals que quan ve a Catalunya doncs treballa. Suposo que són dos hospitals. Aquí tenim un hospital de primer nivell comparat amb el que vostè està. Dos realitats molt difícils, no? Mm-hmm. Molt diferents. Mm. Doncs exactament, ara mateix ens trobem a l'Hospital del Mar perquè en temporades una mica més llargues que estic aquí, com és ara mateix, treballo a l'Hospital del Mar i també a l'Hospital de Granollers, que és on em vaig formar, i realment aquest contrast realment és molt gran i es fa plantejar moltes coses des del començament de la vida, des del principi de tot. Ja partim que és molt diferent néixer a qualsevol hospital de Catalunya que néixer a una zona completament aïllada del sud d'Etiòpia, com pot ser Gambo. Això ja condiciona la vida i és el que estem vivint allà i és el que volem evitar. Si, per exemple, a Gambo ens trobem dones joves de 15 o 16 anys que es queden embarassades i, en canvi, l'embaràs allà, les dones ho viuen mal, ja que és un risc. Una dona embarassada, en el moment del part, s'està jugant la vida, ja que, per desgràcia, moltes han tingut familiars, amics, amigues, que s'han mort en el moment del part, sobretot per hemorràgies, per sagnats després del part, ja que no hi ha mitjans per fer-ho. I això, el que més ràbia i impotència et dona és que tot això és evitable, que ho podem evitar. Igual que la mortalitat neonatal dels nounats que es moren als pocs segons de néixer per asfíxies, per néixer sense respirar, que amb unes senzilles maniobres per personal sanitari mínimament format i qualificat, això es pot evitar. De manera que tenim una elevada mortalitat materna i neonatal a Gambo, que s'estan morint dones joves amb un potencial enorme, que s'estan morint nens i nenes que acaben de néixer als pocs segons de vida, que ja no tenen dret a tota aquesta vida. I això és una injustícia, social, perquè tot això es pot evitar. Aquesta zona de Gambo, al sud de la capital, 200 i pico quilòmetres al sud de la capital, vostè hi arriba per primera vegada el 2012. És veritat que havia fet alguna experiència, em sembla, al Senegal, potser? Sí, anterior. Efectivament. I a Hondures, també, algunes. Però com és que arriba vostè a Gambo i realment què veu que el frapa tant que hi ha decidit dedicar la vida, de moment? Doncs això, prèviament havia estat a Senegal, Hondures, però va ser Etiòpia i realment van ser les circumstàncies que em van plantejar aquest canvi de vida que en aquell moment realment no vaig dubtar. O sigui, vaig anar, quan encara m'estava formant en pediatria, vaig anar per fer una experiència breu de 4 mesos per aprendre un altre tipus de medicina, que és la que em vaig trobar. Però em vaig trobar realment en un hospital que primer em va sorprendre per la gran feina que estava fent a una zona molt aïllada, amb personal local etíop que tenien, però amb una falta molt gran de metges, de personal ben qualificat. Era un hospital que havien fundat uns missioners ja fa molts anys, en una zona on no hi havia cap altre centre sanitari, i realment el que més em va impactar va ser que aquest hospital, que estava fent una tasca meravellosa, s'estava plantejant tancar les portes per falta de recursos econòmics i per falta de personal. I va ser en aquell moment que, juntament, que em va sentir molt ben acollit i va ser el poble el que em va demanar que em quedés allà, que prengués carrer de l'hospital. Vostè diu que la seva ànima va quedar atrapada, no? L'ànima li va quedar atrapada. O sigui, realment, quan tens un poble, que tot el poble es mobilitza i el poble es mobilitza per dir-te, sisplau, queda't a l'hospital, el director actual marxa, volem que tu siguis el nou director de l'hospital, queda't aquí, fes tot el possible perquè aquest hospital no tanqui, perquè nosaltres puguem treballar, perquè també si l'hospital tancava, tota aquesta gent es quedava sense feina i tots els pobles del voltant sense assistència sanitària. O sigui, davant d'això, realment vaig seguir el meu cor, la meva ànima, i no m'ho vaig plantejar. O sigui, realment no m'ho vaig plantejar i vaig dir, aquí està el meu camí, sento que he de fer això, doncs anem a fer-ho. De fet, aquest contacte inicial, d'aquesta estada inicial, que va ser relativament breu, el tornar aquí va fer que iniciés una campanya solidària gràcies també a l'Hospital de Granollers, on havia fet vostè completat els seus estudis, la seva formació, i una campanya de recollida de recursos que va acabar convertint-se en una ONG, Alegria Sin Fronteres, que és el que l'ha portat a tirar endavant aquest projecte, no? Doncs, efectivament, un cop vaig estar allà, vaig veure que
volia havia de quedar-me, però primer havia d'aprendre, havia d'acabar la formació en pediatria. Per això vaig tornar a Granollers, vaig compartir l'experiència en l'entorn més proper de l'hospital i vam veure que feien falta recursos econòmics per enviar a Gambo. Llavors, la manera de canalitzar recursos era organitzar una petita associació, una petita ONG, que inicialment vam, sota el projecte Alegria con Gambo, després es va convertir en l'ONG, Organització pel Desenvolupament, que som ara, Alegria sin Fronteres, que és el que ens permet canalitzar i mobilitzar tots els recursos i que estem aprofitar també per, des d'aquí, quan estem aquí, fer campanyes de sensibilització i apropar Etiòpia a la població catalana, ja que el que hem vist, parlant de la meva pròpia experiència, que jo abans d'anar a Etiòpia desconeixia plenament Etiòpia, tenia una imatge potser molt, molt esbiaixada del que realment era. Doncs també volem trencar aquests estigmes perquè nosaltres treballem sobretot si porto 5 anys vivint a Etiòpia, si sóc el director mèdic de l'Hospital de Gambo, per mi el millor de tot això no és ser-ho, sinó és comptar amb un equip meravellós de més de 300 persones etíops, que confio plenament en elles. I que si no fos per elles, si no confies en elles, seria impossible que estigués a Etiòpia. De fet, a vostè no li agrada definir-se com un metge cooperant, no? Senzillament és un metge que està treballant a Etiòpia en aquests moments. Això, volem trencar aquests mites i també per això l'últim llibre que hem tret, que és l'últim cooperante, que volem posar fi a la cooperació com l'entenem avui dia, que pensem que per molt que diguem que és una cooperació horitzontal, acaba sent vertical, perquè si parlant del meu cas, si soc pediatra, si ara marxés a Suïssa o a Estats Units, seguiria sent pediatra, ningú es plantejaria que me'n vaig a Suïssa de cooperació. Però en canvi, si me'n vaig a Etiòpia, sembla que sí que vagi de cooperació. O sigui, això ja implica una desigualtat. Estem posant Etiòpia en un lloc inferior respecte a Suïssa, quan tenen exactament la mateixa dignitat. Per tant, volem establir una relació d'igual a igual, de tu a tu, amb aquesta campanya també que hem fet amb la cançó solidària, i apostar per trencar, per acabar amb la cooperació i establir un nou terme més de col·laboració, d'igualtat. Situem-nos a Etiòpia, a Gambo, aquest hospital general, ens deia, impulsat per uns missioners, els missioners de la Consolata. Exacte. És una congregació nascuda a Itàlia, sí, que inicialment va néixer com una leproseria, em sembla. Exacte, no? Va néixer com una leproseria ja fa 100 anys, que ho van fundar els caputxins. Uh-huh. Els caputxins ho van néixer com un centre d'acollida, encara no s'havia descobert el tractament de la lepra. Llavors, la gent amb lepra, la família l'abandonava i acabava morta de gana al mig del desert. Llavors, per evitar això, van crear com una casa, com un centre d'acollida, per donar menjar, per donar, al cap i a la fi, amor, acollida a aquestes persones. Després es va descobrir el tractament, es va començar a oferir tractament a aquestes persones, es van curar de la lepra, però quedaven les seqüeles, que eren els dits amputats, la cara deformada, de manera que les famílies veien a la persona igual. Tu els deies que s'havien curat, però ja ells veien que físicament estaven igual i seguien tenint por, els continuaven rebutjant, de manera que no podien tornar a les seves cases. Llavors els missioners els van crear cases al voltant i així van anar creixent Gambo. Gambo va anar creixent a base de cases de persones amb lepra. I per donar-los feina, perquè ningú volia contractar aquestes persones amb lepra, que podien fer vida completament normal, però ningú els volia contractar per l'estigma, per la falsa por a contagiar-se, l'Hospital de Gambo, també a través dels missioners, els va oferir feina, que van ser sobretot els jardiners, personals auxiliars, i ara també tenim infermers i infermeres amb lepra que estan treballant, de manera que fem aquesta integració social, trencar l'estigma, però també els oferim un lloc de treball. Mm. Els missioners de la Consolata després van assumir portar aquest hospital, no?, anys després. Sí, exacte, anys després el van assumir els missioners de la Consolata, italians. Vostè actualment diu que sent admiració per la figura dels missioners. Completament, o sigui, realment persones que han dedicat tota la seva vida actualment a l'hospital a Gambo, a la missió catòlica de Gambo, hi ha missioners que han dedicat tota la seva vida a Etiòpia. Em sembla realment admirat, perquè tenen un coneixement, parlen la llengua local de manera perfecta, que realment han estat els meus professors, ells m'han ensenyat que parlar una mica, que jo parlo mig malament la llengua, però realment sento admiració per aquestes persones que penso que han fet una opció de vida completament i que està donant fruits, perquè sobretot en les crisis, en les èpoques de fam, de més violència, on potser altres petites ONGs o grans ONGs fins i tot davant la inseguretat opten per marxar, els únics que es queden són els missioners, que es juguen la vida, i realment és allà on hi ha violència, és on hi ha més necessitat, i és on els missioners sobretot marquen la diferència. Vostè deia més pediatres, si no m'equivoco l'any 2018, a urgències pediàtriques de l'Hospital de Gambo van atendre gairebé 10.000 infants, les urgències pediàtriques. La desnutrició és el gran problema?
que veu amb vostè? A la zona de Gambo, evidentment, hi ha un gran problema de desnutrició. Cada dia arriben casos nous de nens amb desnutrició, però també ha servit per trencar aquest estigma que teníem. Pensava que molts cops era falta d'aliment. És cert que hi ha falta d'aliment, que la gent no pot menjar, però no és que hi hagi una falta d'aliment a nivell mundial. O sigui, a nivell mundial tenim menjar per alimentar dues vegades la població mundial. De manera que moltes persones m'han dit que és per culpa que la població etíop està creixent molt, que tenen molts nens i nenes. Sí, és cert que tenen molts nens, que ja està creixent molt la població, però això no és l'excusa, perquè, com hem dit, podem alimentar dues vegades tota aquesta població mundial. De manera que la causa és una causa més estructural, i ja no només d'Etiòpia. Actualment tots els governs estan relacionats, les economies són internacionals, de manera que el fet que a Etiòpia s'estiguin morint nens i nenes de gana ens afecta a Catalunya, a Espanya, a Europa, a tot el món, i les polítiques nostres també estan implicades i són responsables directes d'aquestes morts, podríem dir. Vostè diu que si un nen mor de fam, això és un assassinat. Sí, de fet, ho dic jo, però també ho diuen altres persones, ho diu gent de Nacions Unides. Aquesta frase concretament la diu Jen Ziegler, que va realment una gran persona, un gran referent en el tema nutricional, que diu que quan una persona mor de gana, mor assassinada, perquè realment, a més, és una mort evitable, perquè ho podem evitar. Mor per falta d'accés a un menjar que a nivell mundial tenim. Simplement es tracta de que arribi amb ell, de poder arribar a una igualtat de recursos. I és que potser el principal problema avui dia no és tant la pobresa, sinó la desigualtat. Perquè si mirem indicadors de països, certament tots han millorat, però el que ha augmentat a tot el món i a tots els països i a totes les ciutats és la desigualtat. I aquest és el gran repte que tenim ara. Justament parlant ara a pediatria, concretament diem que més important que el codi genètic és el codi postal, perquè el fet on vius ja et condicionen. També per això, en aquest sentit, m'agrada treballar en aquest hospital, ara quan estic aquí, l'Hospital del Mar, perquè penso que és un hospital on tenim una població que realment més ho necessita, és una de les zones més vulnerables de Barcelona, on penso que cal incidir també, que no és només Etiòpia. A totes bandes hi ha desigualtat que cal combatre. Segons la FAO, són més de 800 milions de persones les que passen fam al món. Jo sé que a vostè no les xifres xifredes no li agraden, no li diuen res, sinó que li agrada parlar de rostres i noms concrets, no? Posar una cara i uns ulls a cada cas. Exacte, sí. Penso que les xifres són importants, evidentment que són importants, però quan estàs a Etiòpia, quan estàs treballant a Gambo, cada xifra es transforma en una persona, en un nen. Té un nom propi, Micaeli, Rosia, Abdulhakim, que admiren, que t'estan mirant als ulls, que tenen una mare que els porta en braços perquè no poden caminar. I realment és això el que et fa canviar, que no, aquestes xifres es transformen en persones, és el que t'arriba, i has de lluitar per cada vida, que cada vida és important. Evidentment que no es poden morir milions de nens i nenes per desnutrició, però és que sent una injustícia social que podem evitar, hem de lluitar perquè no es mori ni un, ni tan sols un nen i nena s'ha de morir per desnutrició, de la mateixa manera que una mare no pot morir-se tampoc en el moment del part. Permeti'm preguntar-li qui és la Rosilla i com va marcar la seva trajectòria i el que està fent. Bé, la Rosilla és una de les primeres nenes que recordo, ja fa més de 5 anys, quan vaig arribar a l'Hospital de Gambo. I era una nena que la portava la seva mare en braços. Realment la mare era una nena, també era una mare molt jove, que desconec l'edat, però estimar pel físic hauria de tenir poc més de 16, 17 anys, i la nena ja tenia com 3 o 4. De manera que, imagineu-vos, l'havia tingut amb 13 o 14, pràcticament, i més jove hagués estat impossible. I la portava en braços perquè estava tan prima que no tenia forces, no tenia múscul per sostenir el seu cos. I ens la va deixar com a sobre de la taula, dient, mig plorant, feu tot el possible perquè se m'està morint a mi, no tinc menjar per donar-li, no puc fer res, i ens la va deixar aquí. I la Rosilla ens mirava, també com suplicant amb la mirada que intentéssim fer alguna cosa. Realment va estar molt crítica. Els primers dies d'ingrés van dubtar de si sobreviuria, estava entre la vida i la mort, però van fer un tractament intensiu, seguint tots els protocols nutricionals, una alimentació a poc a poc, molt progressiva, perquè en aquests casos de desnutrició tan important tampoc es pot alimentar de cop, perquè llavors el cos reacciona, el metabolisme no està acostumat i pot provocar la mort
per una sobrenutrició molt agressiva. Llavors va fer una alimentació molt progressiva, molt pautada, i a poc a poc va anar recuperant-se. El primer dia va ser estar sobre 24 hores, amb una alimentació molt, molt contínua, però al cap de 3, 4, 5 setmanes, realment el canvi va ser espectacular, va començar a caminar, va començar a somriure, que no somriure, que a Gambo sempre ho diem, quan un nen somriu, és que ja està bé, perquè arriben en un extrem de gravetat tan greu que no poden pràcticament ni somriure. Llavors, recordo la Rosia el dia que va marxar d'alta, que caminava, que somriria, que semblava un miracle. Semblava un miracle, però era simplement haver donat de menjar, haver fet el tractament de manera correcta. En aquest cas no són excepcionals, vostès ho deien. Tenen sovint aquests casos, no? Els arriben encara avui aquests casos. Sí, per desgràcia aquesta història no és excepcional. La recordo perquè va ser una de les primeres, però cada dia, per desgràcia, arriben nens així. I no tots amb un final feliç. Per fer tot això, el tema de la salut materno-infantil, abans es parlava del problema de la mortalitat en els parts, tant de mares com de fills, o per atendre això, l'Hospital de Gambo, amb quina infraestructura compta? Quins mitjans tenen? Com organitzen el dia a dia? Doncs és un hospital general que té nens i nenes, també i adults, però bàsicament l'atenció es centra ara mateix en tema materno-infantil. A l'any s'estan fent més de 1.500 parts per personal qualificat, fent cesàries també quan és necessari, que acostuma a ser entre un 8 i un 9% dels parts. I a urgències de pediatria, cada dia uns 300 nens es poden arribar a veure de mitja, de manera que imagineu el volum. I també disposem d'una capacitat d'uns 300 persones ingressades cada dia, que més de 200 són entre pediatria i la part de la maternitat. Realment és una infraestructura molt gran. Nosaltres, quan vam arribar a Gambo, va ser aquesta situació d'emergència, vam assumir la direcció de l'hospital, però no ens volíem limitar només a treballar 24 hores, sinó que volíem fer sostenible aquest projecte. I aquest projecte només podia ser sostenible si aconseguíem implicar el govern i que, al cap i a la fi, l'hospital, sens dubte, està fent una gran feina, però la base de tot, sobretot de disminuir la mortalitat materna, neonatal i la desnutrició, la base de tot és la comunitat. I la millor manera d'arribar a la comunitat és crear una xarxa de petits centres, de centres rurals, de petits dispensaris a cada poblat, liderat per agents de salut comunitari, que fan aquesta sensibilització, aquesta formació i aquest seguiment de l'embaràs. I ara, sobretot, estem dedicant molt esforços a això, a sortir de l'Hospital de Gambo, i estem treballant en 10 centres de salut i cada centre de salut controla a la seva vegada 10 petits dispensaris a cada poblat. En aquest tenim aquesta estructura piramidal, que el centre de referència de tot és l'Hospital de Gambo, però que veiem que Gambo, si ens centrem només en Gambo, Gambo al cap i a la fi era només un centre que era poc accessible per a molta gent i volíem garantir l'accessibilitat de tota la població i fins i tot que qui més ho necessitava no podia arribar a l'hospital. Per això vam anar a baix de tota la piràmide, centrar-nos a la comunitat i desenvolupant aquests dispensaris amb agents de salut comunitari, locals, sempre locals, perquè pensem que això és la base, i la sostenibilitat implicar el govern. Ara estem treballant colze a colze amb el Ministeri de Sanitat etíop per desenvolupar polítiques, programes nacionals, sobretot en l'àmbit materno-infantil. Volem establir com un protocol de seguiment de l'embaràs per detectar temps els casos de risc a cada comunitat i que es puguin derivar també de manera efectiva a l'Hospital de Gambo per poder fer un part complicat a temps, una cesària quan faci falta, per tal de salvar la vida de la mare i del nounat. I aquest programa que estem fent realment està tenint uns èxits molt importants que ara ho volem replicar a altres zones, fins i tot d'Etiòpia. I pensem que això és el que és important, no només tota la feina que s'està fent a Gambo, sinó intentar millorar la salut materno-infantil, disminuir la mortalitat materna i neonatal de les comunitats més properes, fins i tot de tota la regió. Ara esmentava aquesta cooperació que estan establint amb el Ministeri de Sanitat. De fet, a Etiòpia, potser molta gent que ens està veient té una imatge potser tòpica d'Etiòpia, pensant en un país amb sequera, amb molta fam. De fet, Etiòpia, com molts països, és un país molt divers, en què hi ha zones com ara, per exemple, la capital, d'un gran desenvolupament. I a nivell polític és un país que des de fa un any té un govern reformista. No sé si aquesta nova etapa política també la veuen amb esperança i creuen que pot donar fruits en aquest tema de la sanitat. Sí, completament
completament d'acord. Nosaltres també amb la ONG Alegria Sin Fronteres, una de les principals feines que fem aquí a Catalunya és sensibilització. Volem apropar Etiòpia, però apropar-la de manera real. O sigui, és cert que a Etiòpia hi ha sequera, és cert que hi ha desnutrició, com hem vist, és cert que molts nens i nenes es moren de gana, però Etiòpia no és només això. Etiòpia és molt més que això. També hi ha una altra Etiòpia, hi ha una Etiòpia molt pròspera, com la part de la capital, que està creixent d'una manera espectacular. El govern, aquest nou govern reformista, que és cert que està fent molts canvis, també està invertint en sanitat, pensant que això és el futur, com hem comentat al principi, per desenvolupar un país cal invertir en les persones, cal invertir en sanitat, i la manera de fer sostenible a l'hospital, també pensem que és això, hem establert aquest vincle amb el Ministeri de Sanitat i també amb el Ministeri d'Educació, que per tant ara un dels millors hospitals públics, que és el Sant Pol Hospital de la capital d'Addis Abeba, ara ens envia, ha establert un conveni de col·laboració i fem un intercanvi, bueno, de fet ells ens envien metges que acaben de formar-se a treballar a l'Hospital de Gambo. Això ens permet a nosaltres cobrir aquesta escassetat de personal mèdic que tenim i pensem que és molt millor que siguin metges etíops formats allà, que coneixen tota la seva cultura, que puguin anar al seu propi país, però una zona realment on és molt necessari acabar de formar-se i a fer tota aquesta feina. I per mi, realment, com a director mèdic de l'hospital, és un gran plaer poder coordinar aquest projecte que pensem que està apostant per la sostenibilitat i pel desenvolupament d'un país, que el que volem és oferir feina també a aquests grans professionals, millorar la seva educació, i pensem que és la millor manera de desenvolupar el país i que esperem que si les coses van bé i segueixen en aquesta línia, podem parlar d'una altra Etiòpia, que els indicadors i les polítiques millori i el país aconsegueix un bon desenvolupament. Pensem que s'està anant pel bon camí. Us ho esmentava abans, vostè ha publicat un parell de llibres, algun dels quals últimament dedicats a Mans Unides, que en parlarem. L'últim és aquest, L'Último Cooperante. Per vostè, de fet, és un recull de... Vostè té un blog també a internet actiu en què va penjant escrits periòdicament. Escriure li ha servit o li serveix també una mica com de catarsi, de purificació, del que viu dia a dia? Sí, de fet, els llibres han sortit de fer un recull dels articles que feia al blog, i el blog va sorgir al principi de tot, fa més de 5 anys, quan vaig arribar a Etiòpia, perquè realment allà els dies eren molt intensos i cada dia convivia amb la vida i la mort. O sigui, potser estava plorant de tristesa perquè s'acabava de morir un nen de desnutrició, que no tenia temps de plorar, que em trucaven de la maternitat, que havia nascut un nen sense respirar, que feia una reanimació, que anava bé, que el nen sobrevivia, i passaves de la tristesa màxima a l'alegria màxima en qüestions de segons, que no tens temps a pair. Llavors, a la nit, que estàs fet pols, destrossat, molt cansat, però tancals els ulls i vas pensant en tots els nens, amb la Rosia, en l'Abdulakim, Mikael, que tens ingressat a la desnutrició, que no saps si estaran millor, estaran pitjors, estaran vomitant, tindran diarrees, estàs molt preocupat amb ells. I no pots dormir, el teu cap dona voltes. Llavors, en aquelles nits que no podia dormir, el que feia és m'aixecava, agafava un paper, un llapis i començava a escriure els meus sentiments. Era terapèutic perquè això m'alliberava, em permetia expressar tots aquests sentiments. Llavors, també, com molts coses estaven incomunicats, quan tenia comunicació, publicava a l'ordinador aquestes reflexions, perquè també era la manera de comunicar-me amb els meus amics, amb la meva família, allà, que d'aquesta manera sapiguessin alguna cosa quan em podia comunicar. I realment ells em van animar a anar seguint escrivint, de manera que jo ho necessitava, però a més ho anava publicant, perquè veia també que això ens permetia mantenir el contacte, i després em van animar també a fer un recull i publicar el llibre. Així va néixer el primer llibre, L'Alegria con Gambo, i ara aquest nou llibre que hem publicat també, L'Último Cooperante, ja fent la reflexió de tota l'evolució del pensament al cap d'aquests 5 anys. I que sobretot te n'adones que nosaltres el que hem comentat, que a Etiòpia volem que els nens i nenes puguin tenir l'oportunitat. Jo he tingut la sort de néixer a Barcelona, a una bona família, ho he tingut tot, podríem dir, molt fàcil. Volia estudiar Medicina, he pogut estudiar Medicina i no he hagut de fer un gran esforç, un gran sacrifici. És a dir, he pogut fer realitat el meu somni, he pogut escriure la meva història. Nosaltres el que volem és que els nens i nenes d'Etiòpia també puguin escriure la seva història com l'escriurà qualsevol persona de Catalunya, perquè tenen el mateix dret, tenen la mateixa dignitat, i tant si volen ser metges, infermers, com enginyers, com el que vulguin ser, tenen dret a estudiar, a fer-ho i a viure, a fer realitat els seus somnis. I nosaltres simplement volem facilitar-los aquesta vida, que al cap i a la fi tinguin les mateixes possibilitats que hem tingut nosaltres. Vostè és una persona creient,
De fet, en alguna ocasió s'ha definit com un missatger de l'amor de Déu. No sé, la fe, com l'ha ajudat, com l'ha acompanyat, com l'està acompanyant amb tota aquesta feina que fa. Bé, sí, efectivament, soc creient i en el meu cas la fe penso que és clau. Si tinc fe en Déu, en Jesús, i penso que si no hagués tingut aquesta fe, no hagués aguantat potser ni 2 dies a l'Hospital de Gambo, ja que, com hem dit, la vida, sobretot al principi, és molt dura, et sents desbordat, pots sentir molta ràbia, molta impotència. Quan es mor davant teu un nen d'una malaltia que era evitable, que la podies haver previngut, que un cop la malaltia es mor per falta de mitjans, però no tens els mitjans, el tractament mèdic o els recursos mèdics necessaris, i aquest nen es mor davant teu, aquesta ràbia, aquesta impotència és molt difícil de dur. Llavors, penso que és en aquells moments quan la fe en Déu et dona forces. Podríem dir que és com, a vegades ho dic, no?, que Déu és la meva droga, el que em dona força per superar aquests moments. I que si porto 5 anys a Etiòpia és realment perquè he tingut una força sobrenatural que m'ha donat Déu, que si fos per mi sol mai hagués aguantat tot aquest temps. De fet, una de les entitats que també rep ajuda i que vostè fa molt temps que hi col·labora és l'Organització Catòlica Mans Unides. Des de fa temps vostè, quan ve també a Catalunya, ofereix el seu testimoni per les campanyes de Mans Unides. Com neix la relació de Mans Unides amb Gambo, amb aquest hospital, i si es manté actualment? Doncs, com hem comentat, quan vaig arribar a Gambo, Gambo estava patint una crisi econòmica molt gran, de manera que feia falta aconseguir recursos econòmics. Vaig anar a treballar a l'hospital per cobrir aquesta manca de feina, de coordinació de l'hospital. Vam muntar la ONG per intentar cobrir la falta de recursos econòmics, però no era necessari, de manera que vaig continuar buscant totes les maneres possibles d'intentar aconseguir recursos econòmics. I és allà on vaig trobar Mans Unides, que vaig veure que ja tenia vincle amb l'Hospital Catòlic, l'Hospital Missioner de Gambo, que havia fet feia anys projectes. Llavors vaig contactar amb ells, els va parlar de Gambo, que efectivament em van dir que hi han col·laborat, i vam començar a treballar junts amb la idea d'iniciar un nou projecte de col·laboració junts, que ara mateix tenim i part d'aquest programa materno-infantil que hem anat parlant està finançat per Mans Unides, i realment és molt important el suport que estem tenint per mantenir dia a dia l'hospital obert. Iñaki Alegría, ho hem de deixar aquí. Li agraeixo molt que hagi volgut atendre aquests minuts amb Signes de Cens amb els espectadors de TV3. Sabem que avui no ha dormit, que ha empalmat una guàrdia, em sembla. Vull dir, suposo que els metges això ho tenen, però vull dir que li agraïm aquest esforç que està fent guàrdies també aquí a l'Hospital del Mar de Barcelona, tot i que el seu hospital és aquest hospital de Gambo, a Etiòpia. Bé, moltes gràcies. Per mi realment és un plaer quan estic aquí poder treballar a hospitals com l'Hospital del Mar, l'Hospital de Granollers, i això també em permet aprendre i no oblidar-me de tot el que he après aquí, perquè allà la realitat és molt diferent i aquests coneixements després es poden transmetre allà. I penso que, com hem comentat, aquí també hi ha una població que realment necessita molt, de manera que també vull servir a la comunitat d'aquí, i en aquest sentit és un gran plaer poder treballar i un gran orgull per mi poder treballar ara mateix a l'Hospital del Mar de Barcelona. Doncs moltes gràcies i gràcies per la feina que fa Etiòpia. Fins una altra. Moltes gràcies. I a tots vosaltres també gràcies per l'atenció. Ens retrobem un pròxim Signes dels Temps. Adéu-siau.